Soc llicenciat en Educació Física per l'INEF de Barcelona i treballo aquí fa 25 anys i compagino la docència amb la gestió dels esports d'equip de l'escola. Actualment estem amb 24 equips que juguen, estan competint de futbol sala, 6 de bàsquet, més les competicions individuals de natació o judo, que són competicions més intermitents. A veure, el vincle entre l'Escola Betània Patmos i el CEP és molt paral·lel a la creació del CEP. Nosaltres tenim com a número de centre el 16, això vol dir que les primeres competicions que va organitzar el CEP, l'Escola Betània Patmos ja va estar present. Sobretot doncs, sembla que van ser futbol 11, equips de bàsquet, i el vincle ve des dels inicis del CEP. Per nosaltres és molt important. Nosaltres actualment a l'escola tenim un volum de 1.400 alumnes i actualment de les 1.400 tenim 900 inscripcions d'alumnes que estan fent esport a l'escola. El gran repte és mantenir aquesta dada i, com no, doncs cuidar-la i millorar-la perquè al final de tot el que ens interessa és que els nens de l'escola facin esport. Som una escola que hi ha molta tradició d'equips femenins al CEP, però això és difícil de promocionar-lo i de treballar-lo. El volum de nens és més elevat que el de nenes que fan esport, però estem treballant molt per donar-li continuïtat als equips de futbol sala que tenim de les primeres categories, tant de futbol com de bàsquet, i cada vegada estem arrelant més a l'esport competitiu de col·lectiu a l'escola. Estàs treballant pel matí amb nens de primària o d'infantil, i al mateix dia pots estar treballant amb antics alumnes que continuen vinculats a l'escola. D'aquesta manera doncs, estàs treballant amb un molt transversal, amb nens molt petits, nens grans, i realment veus l'evolució d'aprenentatge de tots aquests nens al llarg del temps. El maco és això, veure que durant molt de temps aquests nens estan competint, fent un esport i estàs aportant pues, a la seva formació esportiva i a la formació com a persona, realment, perquè al final no deixem de donar valor.